Mica en mica, la cosa positiva és que anem buscant aquesta normalitat de poder obrir totes les potes dels negocis, no? I les nits és una part importantíssima de molts establiments, sobretot de bars més de poder de nit. Els bars són els qui més han agraït la reobertura total de l'hostaleria, tot i que les restriccions no permeten obrir més enllà de les 11 de la nit i encara no han obert els locals d'oci nocturn. El col·lectiu de bars i restaurants veu el final del toc de queda com una llum al fons del túnel, un pas més cap a la recuperació de l'activitat, que esperen que sigui el primer de molts. El principal sempre que reclamem és això, que hi hagi una planificació, que no fem un pas enrere d'aquí poc i tirant-ne d'això, esperem que no. Aquest serà el primer cap de setmana de plena obertura per a bars i restaurants, i les previsions són bones, no només a l'hostaleria, sinó també a hotels, cases rurals i càmpings. Les reserves s'han anat succeint al llarg de la setmana. Ja estem ja notant aquestes reserves, no? Ja de cara a cap de setmana, de cara fins i tot de setmanes dos o tres posteriors, gent que vindrà a visitar la comarca i ve cap aquí a la comarca, doncs que ja està intentant també reservar i veure quina ocupació té, no? Creiem que és bo ara és intentar veure com reestructurem una miqueta, com podem treure ja la majoria de gent de l'ERTE per intentar doncs, veure que tinguem una temporada d'estiu doncs, bona i plena, no? Ara només faltarà que el temps acompanyi i que segueixin totes les mesures de seguretat perquè aquest retorn sigui continuat en el temps i no es tradueixi ni en contagis ni en pressió hospitalària.